Bien, muy contento sobre todo de ayudar al equipo con ese gol. La verdad que estoy muy contento, pues no solo meter goles, así que feliz. Sí, sabíem que avui també tornaria a ser un partit difícil. El Carroll sabem que és un equip molt dur, molt batallador, i bueno, la veritat que hem sortit molt concentrats, fent les coses que ens ha demanat el míster, i bueno, ens ha sortit bé, ens hem posat 2-0 a la primera part, i bueno, sí que és veritat que a la segona part hem sortit una mica més blandos, també és veritat que han apretat bé, però bueno, és futbol, tots els equips juguen, tots els equips treballen, sabem com juguem nosaltres i bueno, pues, contents perquè hem sumat una altra victòria i bueno, ara pensar el dimecres que tenim un altre partit molt dur que és un altre cop contra el Carroll i bueno, a descansar avui i ja demà a preparar el partit de dimecres. Bueno, la verdad que hemos ido de más a menos, una primera parte un poquito más controlada, con menos pérdidas en campo propio y mucho más intensos a la hora de cuando perdíamos el balón para recuperarlo y bueno, la segunda parte con muchas más imprecisiones, hemos concedido muchas ocasiones por errores nuestros que tenemos que corregirlo, pero bueno, lo importante es que hemos conseguido los 3 puntos y seguimos líderes. Sí, la veritat que és una setmana una mica típica, no? Perquè no acostumen a jugar en 2 o 3 dies contra el mateix rival, però bueno, cada partit és un món, avui ho hem preparat d'una manera, i dimecres, pues bueno, sí que hi ha poc temps, però ho prepararem també de la millor manera per aconseguir la victòria. El equipo entrena bien, el equipo está contento, le salen las cosas y bueno, hay que seguir, hay que pelear por el objetivo, estamos ahí, pero falta mucho. Pues a mi em sembla superbé, no? Totes les causes que són com aquesta, no? D'avui la d'Amma, pues, l'Inter sempre és un fidel, sempre participa i pues, crec que és molt maco, no? I poder ajudar amb aquestes associacions pues, encara més. I bueno, pues, la veritat que ha sigut molt maco portar aquesta camiseta, el braçalet aquest també, saps? Molt maco i bueno, pues, la veritat que ho hem disfrutat i hem pogut guanyar i bueno, contents.